Quan és l'últim cop que has rebut una carta que no és una factura? Això és Cartes al vent. Aquesta carta t'arriba a casa perquè et regalis una pausa i et puguis inspirar. En aquesta primera edició et comparteixo una manera de practicar el pensament creatiu. No és des de la teoria, sinó des de com jo mateixa el visc pensant i creant com una persona neurodivergent. La carta inclou àudios per escoltar quan tu vulguis. Es tracta d'unes pràctiques en què et guio perquè puguis tornar a jugar i trobar l'essència el més senzill de les coses. També hi ha un videopoema de regal relacionat amb la cultura d'infància. I és que aquest és un viatge que va des de la cuina creativa de Ferran Adrià fins a una pregunta que m'acompanya des de fa temps. Com podem tornar a veure l'essència de les persones i especialment la dels infants? Menys pantalles, més tinta, més inspiració. Si et ve de gust rebre una sorpresa a la bústia aquest estiu, la primera edició de Cartes al vent ja és disponible. Busca-la a la web d'Universos Sinàptics i te l'envio a casa.